Tenim molt clar que el comerç és un dels principals trets diferencials de la ciutat de Barcelona. Tenim un tresor que es diu comerç de proximitat, comerç als barris, comerç que dona vida, que dona cohesió social i que dona, evidentment, activitat econòmica i, per tant, prosperitat i benestar a tots i cadascun dels barris de la ciutat de Barcelona. El comerç, ho hem dit sempre, és una de les principals activitats econòmiques de la nostra ciutat, com sabeu, i dona milers de llocs de feina, però a part d'activitat econòmica, com dèieu, paral·lelament a ser una activitat econòmica, és un dels trets essencials que ens permeten fer de Barcelona una ciutat habitable, és a dir, una ciutat per viure, per treballar, per gaudir-la, per divertir-s'hi, per compartir, en definitiva, per fer-hi vida quotidiana. El comerç de proximitat té reptes, com tots els grans actors econòmics, i un d'aquests és actualitzar-se amb la transformació digital. I un dels papers que té l'Ajuntament de Barcelona, evidentment, és treballar de la mà amb el nostre comerç per acompanyar-lo en aquesta actualització i transformació digital, de manera que pugui aprofitar totes les oportunitats que ofereix aquest negoci digital. No? Per primer cop podem anunciar que els comerços de proximitat dels diferents eixos comercials i dels mercats municipals de Barcelona, a partir de la tardor, comptaran amb una nova targeta, una targeta unificada de fidelització als clients, anomenada Viva Barcelona, i que es podrà fer servir a tots els establiments de la ciutat que estiguin associats als eixos comercials i als mercats de la ciutat. Vull agrair un cop més, com a alcaldessa d'aquesta ciutat, l'enorme feina que fan els comerciants dels nostres barris, perquè efectivament és una activitat econòmica, però és molt més que una activitat econòmica, és un compromís amb el barri, és un compromís amb la ciutat, és un grandíssim esforç, és una vocació de servei a la ciutadania, aixecar la persiana i especialment amb tots aquests anys de crisi econòmica que hem tingut al conjunt dels barris de la ciutat requereix compromís, esforç i molt d'amor per la nostra ciutat i, per tant, vull agrair personalment com a alcaldessa la gran feina que fan els comerciants dels nostres barris, els grans esforços que han hagut de fer durant tots aquests anys de crisi i insistir un cop més en que tindran l'Ajuntament de Barcelona al costat per abordar els grans reptes que hi hagi per endavant, com és l'actualització tecnològica i impulsant un projecte de ciutat que per nosaltres és molt important, com el que presentem avui amb aquesta targeta de fidelització per animar a tots els veïns i veïnes a que consumeixin habitualment en el seu barri a través del comerç de proximitat, perquè fent això no només estan ajudant al comerç del barri, sinó que estan ajudant al barri i a la ciutat de Barcelona.